Hi havia una vegada un gat molt solitari, que presumia de ser molt llest. Un dia, passejant pel bosc, es va trobar un esquirol que li va preguntar si li podia ajudar a agafar una pinya d'un arbre. Però em faria mal a les potes, va contestar. Doncs jo t'ajudaria, si em necessitessis, digué l'esquirol. Rigué el gat. Jo no necessito ajut de ningú. Un dia el gat es va enganxar la cua amb una branca i va demanar ajut a l'esquirol. Aquest va ajudar-lo i van aprendre que... Una mà renta l'altra i les dues la cara.